I en aquesta segona part de l'Espai del Contrapunt d'avui parlem amb la regidora de Vilafranca en Comú, Montse Romagosa. Montse, benvinguda. Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos com és habitual i, de fet, anava a dir com és habitual fins ara, perquè recordem que aquest és l'últim programa amb el parèntesi de les vacances i tornarem el proper mes de setembre. Un darrer programa el que ens permet parlar d'alguns aspectes d'actualitat del moment, però també d'altres qüestions que podríem dir que són problemes genèrics. I vostè ha insistit, Vilafranca en Comú ha insistit en aquests darrers dies de parlar d'un efecte del canvi climàtic com són les calorades, les onades de calor, i de com prevenir-les o intentar evitar-les. I aquesta no és una qüestió d'ara, d'aquesta setmana que fa molta calor, sinó que ja hem viscut 2 o 3 anys enrere on hi havia aquestes onades de calor, no? Correcte. Ja fa 2 o 3 anys o 4 que aquesta qüestió està sobre la taula, no? I que Vilafranca en Comú l'ha posada sobre la taula, la qüestió dels refugis climàtics i la protecció a la població, especialment durant les onades de calor. I anem per la segona, ara mateix, no? Anem per la segona, que crec que durarà tota la setmana, i per la setmana que ve se n'anuncia una altra. Per tant, ens espera un estiu una mica cru. I bé, més enllà de la qüestió dels refugis climàtics que ja hem plantejat, Vilafranca en Comú ja ha fet les seves propostes, les hem explicat. Nosaltres pensem que no s'està avançant suficientment ràpid, o dit d'una altra manera, l'emergència climàtica va molt més ràpid que nosaltres i que les decisions que es puguin prendre des de l'Ajuntament, i especialment amb les onades de calor, que anem per la segona, perquè, clar, una cosa és que es publiqui a la web de l'Ajuntament un llistat d'espais on un es pot protegir quan estàs a punt de que t'agafi alguna cosa pel carrer. Bueno, això s'ha de tenir, evidentment, però cal anar més enllà, i això ja ho hem explicat, no? Però en cas d'onada de calor, les mesures han d'anar més enllà, o haurien d'anar més enllà, i nosaltres no les veiem aquí a Vilafranca, perquè ara mateix no tenim cap espai que protegeixi, per exemple, les persones sense llar. Mentre vam tenir l'alberg Abraham obert, tot i que l'aforament per dormir era limitat, vàrem aconseguir que en algun moment d'onada de calor s'obrís de dia perquè aquestes persones es poguessin refugiar allà. Aquest espai ara està tancat. Després també l'atenció a les persones grans, especialment les persones que viuen soles, perquè bé, fa 3 dies a Catalunya portàvem 200 persones mortes amb excés de mortalitat atribuïble a la calor. I la immensa majoria d'aquestes persones, no totes, però en gran part, són persones grans que viuen soles. En tot cas, en onades de calor, pensem que, per exemple, el servei d'atenció domiciliària s'hauria de reforçar, no només trucar a aquestes persones de tant en tant, que alguna vegada s'ha fet i aquest any no sé si s'està fent, però en tot cas el servei d'atenció domiciliària creiem que s'hauria de reforçar. Això és una aportació extra de recursos econòmics des de l'Ajuntament, evidentment, però estem tractant de vides i, per tant, aquestes persones grans s'han d'ajudar, s'ha d'ajudar en qüestió d'anar a comprar, de portar-los la compra, de portar-los medicaments, d'assegurar-nos que tinguin aigua. Tot això jo ara mateix no ho he vist publicat enlloc i crec que aquest any, vaja, que aquestes qüestions no s'han desplegat. I després també volia comentar la qüestió dels toldos als carrers, que ja s'ha demanat per activa i per passiva. Divendres passat vaig estar sopant a Sant Sadurní. Sant Sadurní l'any passat va posar toldos en una part del carrer principal, el carrer que porta a l'Ajuntament, i divendres vaig tenir l'agradable sorpresa que el carrer del Raval, que a més és un carrer molt ample, molt llarg i molt ample, aquest any també està tot cobert de toldos. Clar, això rebaixa d'una manera important els graus de temperatura, no? I tinc entès que aquí a Vilafranca aquesta qüestió s'ha parlat amb
l'Associació de Comerciants, però que crec que no ho han vist necessari, però crec que és una mesura que, més enllà de que pugui potenciar el comerç o no, és una qüestió de protegir a la gent, i els carrers que travessen Vilafranca en sentit nord-sud o en sentit est-oest, doncs crec que estaria molt bé que estessin coberts per toldos. Aquí a Vilafranca, de moment, aquesta mesura, que ja està aplicada a molts puestos, aquí es veu complicada. Doncs bé, una vegada més, crec que anem tard i estem parlant de vides, per tant ens hem d'espavilar. Aquestes són demandes que adreçarien a l'equip de govern des de Vilafranca en Comú? Sí. Per aquesta setmana, per cert, vostès ahir justament convocaven els mitjans de comunicació en roda de premsa per parlar d'una altra temàtica, entrem ara en una altra temàtica, que també és preocupant, però que no és puntual d'uns mesos a l'any, sinó que és durant tot l'any, que és el funcionament de Rodalies, de la línia R4, que ja fa anys que no va, o que va molt malament, no? Sí, aquesta ja és una qüestió que ja és permanent i duradora en el temps. Estem iniciant des de Vilafranca en Comú una campanya de recollida de signatures per demanar que es posi fil a l'agulla la qüestió de la R4, en qüestió de freqüències, evidentment, tant de Vilafranca cap al nord com de Vilafranca cap al sud. I clar, aquí hi ha una qüestió important, no? En els pressupostos de la Generalitat s'ha tret del calaix, per dir-ho d'alguna manera, la línia orbital ferroviària, crec que es diu que és una línia que trauria trànsit ferroviari de Barcelona i donaria la volta a Barcelona pels Vallesos i el Garraf i el Penedès. El Garraf i el Penedès, exacte. Però d'entrada la primera fase és la del nord de Barcelona, la del Vallès, que evidentment segurament ho necessiten tant com nosaltres, però bé, nosaltres hem de lluitar per el nostre, no? I nosaltres pensem que molt bé perquè es pugui beneficiar d'aquesta línia, però el Penedès el que necessita és l'eix transversal ferroviari. El que necessitem és que es treguin les mercaderies de la R4, a part de que s'augmentin les freqüències i es redistribueixi el trànsit ferroviari, de manera que, i això és una qüestió que s'ha demanat moltes vegades, no? Perquè els trens que venen de Manresa no van de Manresa fins a Hospitalet i se n'en tornen cap a Manresa, i en canvi, i d'Hospitalet cap a avall, cap a Sant Vicenç o més avall, per què no es fa aquesta distribució, no? Bé, no ho sabem per què no es fa, la qüestió és que no es fa. Per tant, a part de redistribuir el trànsit, el que hem de fer és treure les mercaderies, i això passa per desplegar un projecte que també ja està fet, crec que té bastants anys de vida, també dormint en un calaix, que és l'eix transversal ferroviari, que faria que les mercaderies, tant les que venen de l'estat espanyol, diguéssim, com les que venen de València fins a Tarragona, voregessin el Penedès per l'interior, cap a l'Anoia i potser cap a la Catalunya central, però bé, que anirien a parar cap a Figueres i per sortir a França sense travessar el Penedès, i especialment la R4, que és una línia que la necessitem per la ciutadania. De fet, és que és increïble, no? Perquè el tren és la millor manera de desplaçar-se, i més actualment, amb la qüestió del canvi climàtic, de la reducció d'emissions que necessitem fer. És un mitjà de transport ràpid, és un mitjà de transport net i, a més, econòmic i amb molta capacitat. Un tren crec que pot portar l'equivalent a uns quants autobusos, i en canvi estem omplint l'autopista i les carreteres d'autobusos. Per tant, hem iniciat, o aquests dies iniciarem des de Vilafranca en Comú, una recollida de signatures per fer pressió
per aquesta qüestió, per arreglar la qüestió de R4, per treure les mercaderies, per desenvolupar el projecte de l'eix transversal i bé, tot això. Vostè em deia a l'entrada, tinc ganes de parlar també del Bijazz. L'ha viscut aquest cap de setmana darrer aquí a Vilafranca? Sí. Vaig estar el dijous, és un espectacle preciós, no? El que ja fa uns anys que s'està fent l'Alino Jazz, no? La prèvia del Bijazz, en diríem, i després he pogut gaudir dels concerts el cap de setmana, el dissabte i el diumenge, i bé, crec que una vegada més ha estat insuperable, no? Tot i que cada any se superen, cada any venen figures de més rellevància, no? Però crec que ha estat insuperable i des d'aquí vagi la felicitació de Vilafranca en Comú, evidentment als músics que han vingut, però també a l'organització del Bijazz, que, clar, darrere d'aquest festival hi ha un muntatge increïble, hi ha un treball, no? Que bé, que aquest any era la 19a edició, ja en tenen pràctica, no? Però bé, això no treu que és una currada impressionant, no? Per tant, des d'aquí la nostra felicitació. I també voldria fer una reflexió, no? Aquest cap de setmana Vilafranca s'ha transformat i crec que és una evidència de que la cultura, en totes les seves formes, transforma les viles i les ciutats i ens transforma a nosaltres. En aquest cas ha sigut a través de la música, no? Però crec que les expressions culturals les hem de potenciar de totes les maneres possibles i potenciar la participació de tota la ciutadania perquè la cultura ens transforma i ens transforma per bé. Clar, en aquest cas el festival l'organitza una entitat privada com és l'Acadèmia Tastavins, però rep un suport important, entre altres, de l'Ajuntament de Vilafranca, no? Val la pena aquest suport? Jo crec que sí, perquè aquest festival arriba molt lluny més enllà de Vilafranca i del Penedès i de Catalunya, no? Però crec que té un format que té la capacitat d'atraure a públic divers, no? Divers com és la ciutadania vilafranquina. Vilafranca en Comú hem comentat diverses vegades que, és veritat, Vilafranca té una vida cultural rica, no? Però que als actes culturals més o menys sempre ens trobem les mateixes cares, o es troben les mateixes cares, no? Tenim la impressió que la cultura aquí a Vilafranca no arriba a la diversitat ciutadana que tenim, i aquesta crec que és una assignatura pendent que tenim, no? I crec que el Bijazz, en el format que té, sí que és una manera d'arribar. Montse Romagosa, ho hem de deixar aquí per avui i per aquesta temporada i tornem al proper mes de setembre. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Nosaltres, que repetim el mateix als nostres espectadors oients, ho deixem aquí pel que fa a l'espai del Contrapunt. Tornem després del parèntesi de les vacances d'estiu el proper mes de setembre. Que passeu moltes vacances. Adéu-siau.